us explicaré com crear un document professional amb el Google Docs. Abans de començar, dic que el Google Docs no és el Word, el Microsoft Word, i per tant li falten moltes funcions que sí que té el Microsoft Word per a crear documents professionals. Tot i així, es poden crear documents amb molt bon estil i molt bona presentació. I ara us explicaré com s'ha de fer. Abans de començar, se li ha d'explicar quins són els apartats que el Google Docs o documents ha de tindre en aquest document. Aquests apartats els posarem amb lletra tal qual, com un text normal. Començarem amb una introducció, després podríem posar uns objectius, acte seguit podríem ficar uns arquitectura de la informació, també podríem posar un desenvolupament, unes fases de construcció, una avaluació i per finalitzar unes conclusions. Podríem tindre aquests dos punts, aquests dos apartats al nostre document. Després el document pot créixer i tindre més apartats, es poden afegir sense cap problema, o al revés, es poden treure sense cap inconvenient. Una vegada tenim aquest text escrit, el Google Docs no sap si això és un text o són els apartats, per tant li hem de dir que són els apartats. La millor manera de fer-ho és fer clic a títol 1. Ho seleccionem tot i fem clic a títol 1. Títol 1 ens donarà un volum perquè això fa referència a que hi ha uns apartats, uns capítols o uns títols dels capítols del nostre document. Acte seguit, nosaltres necessitem fer una línia en blanc per a poder posar l'índex automàtic. Per tant, la millor manera de fer una línia en blanc és ficar davant de la primera lletra un salt de línia o enter, i aquí el que farem serà donar-li un estil text normal. Ara ja podem inserir la nostra taula de continguts o índex. Passa que s'acostuma a dir taula de continguts. Com heu vist, podem inserir dos tipus de taules de continguts. La que era amb números i la que és amb enllaços. Si ho heu d'imprimir, és millor amb números. Si no ho heu d'imprimir, doncs podríeu fer aquest d'enllaços. Tot i que aquest també us portaria a l'enllaç. Vale? Acte seguit, necessitem separar el que és l'índex dels continguts. Per tant, la millor manera de fer-ho és fer un salt de pàgina. Ens col·locarem davant de la primera lletra i acte seguit farem Ctrl-Enter o la tecla Control i el salt de línia Enter. Això ens saltarà tot l'espai i començarà a la primera pàgina. D'igual manera farem els objectius, l'arquitectura de la informació, el desenvolupament, fases de la construcció, avaluació i conclusions. Cada apartat ara comença en una pàgina nova. Si pugem a dalt, veurem que l'índex encara no s'ha actualitzat, però és tan fàcil com pressionar aquesta tecla que ens apareix aquí una vegada fem clic dintre de l'índex i automàticament tots els números ens hauran canviat. Si ara és el moment de ficar un índex, el títol índex. El títol índex moltes vegades la gent li dona una altra vegada títol 1. Si nosaltres fem això, automàticament ens generarà índex aquí dalt. Per tant, és interessant que fiquem un text normal, d'aquesta manera no apareixerà índex a l'índex. Si volem donar volum, aquí sí que ho podem fer de forma manual. 12, 13, inclús crec que era la 16 i negreta, o 16 sense negreta. D'acord? Aquesta és la 20, per tant la 20. Així.
Ara anem a crear una portada. Per crear una portada aprofitarem el que sabem del salt de línia i acte seguit farem una pàgina nova per poder posar la portada. Control, Enter, i amb això tenim aquí un espai. Aquí cal que us expliqui una cosa. Una vegada fas un salt de línia, tenim dos espais per a escriure. Un que està, diguéssim, davall del 3 i l'altre que està davall d'aquesta fletxa blava. Si escrivim davall del que està al 3, ens escriuria a la següent pàgina perquè realment aquest apartat d'aquí és el de salt de línia i per tant aquí no podem escriure. Per això ens escriu aquí. Per tant, si volem escriure a la nova pàgina hem d'anar davall de la fletxa blava. Ara sí, aquí ja podem escriure el nostre títol del document. El centrarem, donem una mica d'espai i aquí sí que anirem a buscar títol i subtítol, que són els estils que estan guardats per a fer portades. Farem el títol així i aquí li escriurem projecte de tecnologia, per exemple. I el subtítol podríem ficar, per exemple, el nostre nom. Carles Godia 2021, per exemple. I podríem incloure una imatge també. Si fem un salt de línia, donem una mica d'espai, tenim aquesta imatge, aquesta icona, on nosaltres podem apretar i buscar des del web. D'aquesta manera no cal anar a obrir el Google Imatges, sinó que ja ens inclou el Google Imatges aquí. Per tant, aquí podríem posar tecnologia, o el que vosaltres vulgueu, clarament, i és tan fàcil com la imatge que més us agradi, arrastrar-la allí on la vulgueu vosaltres. Automàticament ja la baixa i ja la inclou. D'acord? Si voleu inclús ficar alguna cosa més, doncs Institut, el que sigui, Josep Lladonosa, per exemple. I teniu una portada molt simple, però a la vegada efectiva, perquè no molesta, no provoca res. D'acord? Tenim l'índex i també tenim cada apartat. Si us heu fixat, no he parlat encara de colors ni lletres, ho estic fent tot amb la lletra plana. Això, la decoració, els colors i així, es fa al final del document i us explicaré per què. Ara imaginem que nosaltres anem a escriure aquí. Com que no tenim temps per a escriure tota la introducció, he copiat un text i el que faré serà copiar-lo i aquí el pegarem. Aquest text podria ser la nostra introducció, a la vegada també podria ser els nostres objectius i també podrien ser, per exemple, l'arquitectura d'informació. D'acord? D'aquesta manera tenim el document una mica més ple. Ara podríem dedicar un moment a donar-li els aspectes que fan falta en un document, com per exemple l'encapçalament o peu de pàgina i el número de pàgina, en aquest cas. D'acord? Per a fer-ho, el que recomano sempre és anar a la pàgina de l'índex, que vindria a ser la primera, i aniríem entre aquestes dues pàgines. Si tu fas doble clic per aquesta zona, ja s'accedeix automàticament. Si tot i així no ho vols fer d'aquesta manera, també ho pots fer a insereix i aquí tens capçaleres i peus de pàgina. En aquest cas podríem començar amb la capçalera de l'índex i aquí li podem donar el valor, li podem escriure el que vulguem. Penseu que el que fiquem aquí es replicarà a totes les pàgines, però si pugem a dalt veurem que ens fica, sol la primera, ens fica diferent la primera pàgina. És molt interessant que fem clic a aquest tic, ja que la portada no té ni número de pàgina ni capçalera.
Baixem cap baix i aquí ja podríem ficar el nostre projecte. Jo recomano que no es fiqui el nom a cada pàgina. És molt egòlatre mostrar el teu nom a cada pàgina d'un document. Prefereixo posar el nom del document si és que s'ha de posar alguna cosa, que sense posar res no passaria res, i molt menys en aquests documents digitals d'avui en dia. Per tant, aquí ficarem projecte de tecnologia, per exemple. Se li pot donar un aspecte una mica més petit per no molestar, inclús també un color gris que també faria que no es mostrés tant. Si baixem cap baix, podem donar ara un peu de pàgina. Si heu d'imprimir el document, sempre recomano ficar la pàgina centrada. Si tu poses el número de pàgina a l'esquerra, quan hagis d'imprimir hauràs de tindre molt clar que l'enquadernació no t'agafi el peu de pàgina, el número de pàgina, perquè llavors no es veuria, i al revés quan gires la pàgina, a les de l'altre costat. En canvi, si ho poses al mig, saps que cap enquadernació t'agafarà el número de pàgina i sempre es veurà. Vas a lo segur. Llavors, aquí podem posar el número de pàgina. Insereix, i aquí tenim el número de pàgina. Aquí ens diu que el vols ficar a dalt, a la primera no i a la segona sí, a baix, a la primera no i després sí. També tenim més opcions i un recompte de pàgines. En aquest cas triaríem aquesta opció. D'acord? Ens ha ficat aquí el primer número de pàgina. Tot i que hi ha protocols que expliquen que l'índex no s'enumera, tots els documents i tots els programes d'edició de textos o així ho fan. Per tant, si no us diuen el contrari, comenceu amb l'1 a l'índex i si us diuen alguna cosa, llavors simplement hauríeu d'anar a les opcions de format de peu de pàgina i podríeu posar, aquí simplement és per a mostrar els marges. Podríeu mostrar els números de pàgina i començar amb el 0 en lloc de l'1 i llavors aquesta no mostrar-la, amb un salt de secció. Això ho explicarem més endavant. Ara anem a modificar una mica el text. El text no està justificat i queda lleig. A diferència del Microsoft Word, aquí no tenim un panell on poder especificar com volem cada cosa, cada estil. Per tant, el que farem serà donar-li la forma que vulguem, és a dir, si jo vull l'Arial, doncs perfecte, si no, doncs selecciono aquest primer paràgraf, que ens servirà de conillet d'índies per a la resta de paràgrafs, li diré que vull que sigui justificat, li diré que vull que tingui la lletra Roboto, per exemple, i podríem dir-li que fos del 10, perquè així veurem la diferència. Si jo he de fer a cada un dels paràgrafs és molt tediós i és molta feina. Per tant, el millor que podem fer ara és dir-li que el text normal s'actualitzi amb aquesta nova... He posat el cursor aquí, en aquest text, en aquest paràgraf, perdó. Dir-li que s'actualitzi tot el text normal amb la configuració que li he donat en aquest d'aquí. Si jo faig clic en aquest botó, automàticament tots els textos es converteixen, tots els textos del document. Podria tindre 1.000 pàgines, es faria a les 1.000 pàgines. De la mateixa manera també ho podem fer a introducció. Aquí li puc dir que vull que sigui una mica més gran, d'un color lilat, i la lletra la voldria, per exemple, una lletra així. Una mica lletja, però una altra. Podríem ficar aquesta mateix. Si jo vull que tots els títols tinguin aquesta forma, el que faré serà anar a títol 1 i actualitzaré el títol 1 perquè coincideixi on tinc el cursor. Automàticament tots hauran canviat en aquest tipus, encara que tinguin text o no tinguin text.
Si ens fixem aquí, no hauria d'haver canviat res, simplement les pàgines, si alguna ha canviat, bé, i si no, no. Ara tenim el document podria estar ben acabat. El que anem a explicar ara és una sèrie de coses que potser us poden utilitzar algun dia. I és el salt de secció. Com veieu, totes les pàgines són verticals, però potser ens interessaria incloure alguna gràfica o alguna taula molt gran i el que passaria seria que no hi cabria en una pàgina vertical. Com podríem posar la pàgina horitzontal? Bé, el que faríem seria, per exemple, a fases de construcció, tirarem enrere, veieu que estan les dues juntes ara, i aquí ficarem insereix un salt, però en aquest cas de pàgina, que és el control, o en aquest cas command, return, farem un salt de secció a la pàgina següent. D'acord? Simplement no ha passat res, però ara són dues seccions diferents. Això és una secció i això és una altra secció. Ara sí que li podem donar un format en aquesta pàgina d'una orientació diferent. Li podem donar una orientació vertical. En aquesta secció 2 ja ens diu. D'acord? Veieu com ara la pàgina és horitzontal i la secció 1 seria vertical? De la mateixa manera, si no volem continuar amb aquesta orientació horitzontal, el que farem serà borrem aquell salt de pàgina que teníem i aquí inserirem un altre salt, en aquest cas de secció, a la pàgina següent, però ara li donarem un altre format d'orientació vertical a la secció 3 i automàticament totes continuarien en vertical. D'acord? D'aquesta manera podem fer això. Això del salt de secció també ho podem utilitzar si ens demanessin explícitament que la pàgina de l'índex no volem que estigui numerada. Faríem un salt de secció i aplicaríem la numeració a partir de la segona secció. D'acord? I així aquí no es mostraria res. Un altre aspecte interessant que ja hem vist a la portada, però que podem utilitzar moltes vegades més, és el de posar imatges de diverses maneres. Per exemple, una altra imatge la podem ficar, o podem escollir les imatges que volem que apareguin, se'ns van ficant, i en el moment de ficar insereix, ell ja ens les fica automàticament. D'acord? Un altre aspecte que potser ens interessa és el de no sol afegir el que tenim, sinó dins del Google Drive també podem posar altres imatges que tenim al nostre Google Drive, etc. I també podem posar enllaços, per exemple, a la conclusió, si en lloc de conclusions això al final fos una bibliografia al final no, perquè no serien enllaços, sinó que serien recursos electrònics consultats. D'acord? Aquí li podríem donar un format d'aquesta manera i podríem posar, per exemple, la pàgina web de Carles Gòdia. I aquí podríem seleccionar això i veieu aquesta icona, afegeix un enllaç i aquí tu pots ficar quina pàgina voleu anar. https://www.carlesgodia.com. Aplica. D'acord? Tot i que aquesta no seria una forma correcta amb un document de posar els enllaços, ja que heu de seguir les normes SEPA, per tant hauríem de ficar aquí pàgina web de Carles Gòdia, aquí automàticament ens surt i ens sortiria la persona que ho ha fet, no? Això podem dir que no
passa res. I hauríem de dir l'article o l'entrada, doncs l'entrada com crear un bon document amb Google Docs, i aquí sí que hauríem de ficar ara la pàgina web, però la pàgina web hauríem de posar directament aquesta. Així. Aquest seria una manera més correcta de mostrar les pàgines web. Vale? Sempre que mostrem una pàgina web s'ha de mostrar l'últim dia que s'ha consultat. Consultat el dia 23 de setembre 2021, per exemple. Vale? Aquesta seria una forma més correcta de mostrar un recurs electrònic que s'ha consultat. I si no hi ha res més, en principi aquesta seria tot el vídeo que és el que podríem utilitzar nosaltres per a fer un document de forma correcta. Abans d'entregar un document, recordeu sempre d'actualitzar, ja que podria ser que hagués canviat alguns apartats. I fins aquí, moltes gràcies.